Quan vaig veure que hi havia el concurs em feia molta il·lusió participar, perquè a més són coses que jo mai no pensava en guanyar o no. Penses en que val la pena perquè és una manera també que coneixin la teva feina una mica més. Ja tenia la fundació, ja tenia 2 fotos meves dintre com a part de la col·lecció. Quan estàs en un moment en què tot és tan incert que realment ja la cultura és difícil de per si en el dia a dia, imagina't en un any de pandèmia, doncs de sobte et donen un reconeixement i em va fer feliç. I clar, encara més quan a l'octubre em diuen «Ei, vine, que volem parlar amb tu». I parlant de la foto que va guanyar, que em proposessin tirar del fil d'aquesta foto i treballar el moviment, que jo feia molts anys els vaig proposar, que per mi era com enllaçar-ho amb el moviment, amb la dansa, amb la consciència corporal, i d'aquí ha nascut el gest mínim. I ha sigut molt maco el procés de treball, perquè quan et proposen una exposició a vegades ja tens el material creat, però en aquest cas hi havia molt poc material creat. Per tant, l'hem vist néixer, no? En la meva trajectòria he treballat molt amb la música i amb el cos. Veure els músics tocar m'encanta perquè tenen com una comunicació que jo no l'entenc, la sents però no l'entens, no? I el nu és un espai íntim que les idees de bellesa, els estereotips et posen molta pressió i la fotografia m'ha ajudat molt a anar trencant aquests espais, a anar canviant la relació amb el meu cos. I per això el gest mínim, clar, la dansa feia temps que estava allà, és música i cos, que no, música no sempre hi ha de ser, però molts cops hi és. Jo el que faig és treballar amb ballarins, que ells viuen el dia a dia aquesta relació amb el seu cos, per intentar parlar de la consciència corporal, de la relació que tenim tots, tu, jo, tothom, dels nostres cossos. En el moment en què estàs pujant unes escales, en el moment en què vas per agafar un got, ja estàs treballant amb el teu cos. I no en som gaire conscients d'aquesta relació. Jo quan treballo molt de manera molt intuïtiva i el que he intentat, i que estic molt contenta perquè crec que és important, és no projectar, perquè si no, no ho faria, perquè si ja sé la solució, ja no cal, no? M'agrada més descobrir coses. Aquí estic treballant amb ballarins, que el que m'importa és el que tenen ells a dir, no? El que treguin ells la seva manera de ser, com s'expressen ells, la seva energia. Llavors, a la primera sessió, per exemple, estaven treballant molt pensant en mi. Clar, ells no estaven connectant amb si mateixos. Sí, però d'una manera més... Visualment eren brutals les fotos, però a mi em faltava anar cap a dins. Llavors això va ser interessant, no? El dir, val, estem potser pensant massa les imatges, que jo ja no ho faig de per si, però es va donar d'aquesta manera en el moment, i en canvi vam tornar a fer una sessió per dir, no, ara oblideu-vos de mi, porteu la roba que sigueu vosaltres, vull dir que com tu et sents més tu, i jo el que vull és que veieu connectant amb el vostre cos. I llavors canviava moltíssim. Aquesta d'en Junji m'agrada molt, que té les mans davant, que és un retrat a primer pla, i per mi aquella transmet com un silenci, una pau, cap a dins, o sigui, és com estar completament cap a dins. Ell va decidir ballar en silenci. S'estava movent amb el so de l'ambient. Clar, per mi era silenci, però no, era el so de potser els nens que estaven jugant, era un parc per allà, o el so d'una aigua d'una font. Però jo de sobte veure una persona capaç de connectar amb el seu cos i amb si mateix en silenci, crec que els altres, els que no veiem cada dia, necessitem la música per va, sí, va, el ritme, va, sí, ja m'animo. En canvi, ell era capaç de fer-ho així. A mi m'agrada molt una frase, crec que és de l'Elliot Erwitt, que és un fotògraf que m'encanta, que parla que el nen quan és petit porta la manta, no? A tot arreu, no? Aquesta imatge de les mantes, jo no vaig tenir aquesta manta, però és una imatge de protecció, no? I que com la manta de gran ja no queda tan bé, la càmera és una molt bona manera. I això m'agrada perquè realment la càmera et dona com aquesta entrada a mons que t'apassionen, que t'agraden, que et donen curiositat. Llavors sempre va ser com una excusa per entrar als espais.